les revisions en oftalmologia pediàtrica són molt importants perquè tot sovint els nens tenen malalties oculars que poden passar desapercebudes. Els nens veuen malament i no es queixen, sobretot si afecta només a un ull. El nen pot fer vida normal, fins i tot tenint algun defecte important d'ullera, de graduació o d'altres malalties. Per tant, és transcendental visitar-los tot i que no es queixin. Les revisions d'oftalmologia pediàtrica consisteixen en un treball multidisciplinar. Primer els visita l'optometrista pediàtric. Allà se li mira l'agudesa visual, se li mira si té defectes de graduació i sobretot alguna altra prova de visió binocular. I després es fa una visita amb el metge oftalmòleg ja per diagnosticar patologies oculars ja més específiques. Hi ha moltes patologies que podem tractar quan el nen encara té un procés de maduració de la seva via visual, però per exemple l'ull gandul, l'embriopia, quan el nen arriba als 8 o 9 anys, doncs si no hem recuperat tot el percentatge de visió que li tocaria per edat, a partir d'aquell moment ja és pràcticament impossible de recuperar. Si és un nen petit, menor de l'anyet, i que té alguna simptomatologia o algun problema, doncs fem la visita de manera immediata. Però, si no es queixen de revisió rutinària, comencem als 18 mesos i després s'aconsella una revisió un cop a l'any, si tot va bé, i si tenen algun defecte d'ullera, alguna malaltia, habitualment fem les visites cada 6 mesos. Som pioners en el tractament farmacològic de la prevenció de la miopia i disposem també d'un departament de contactologia molt potent que permet fer els tractaments amb lents de contacte específiques de desenfocament perifèric o fins i tot amb ullera de desenfocament perifèric. I això, disposem de totes aquestes possibilitats en un mateix centre i estem amb una coordinació òptima i això és el més favorable pel desenvolupament de la visió dels nens. No només en oftalmologia, sinó en la medicina en general, ja que per atendre els nens doncs necessites un carinyo especial, estar proper, connectar amb la família, connectar amb el nen, i aquesta combinació de ciència i art penso que és molt important en els nens. També a ICR disposem de tota la tecnologia més puntera per fer els diagnòstics més acurats i la possibilitat de fer qualsevol tipus de tractament que necessiti un nen.